L'Anem Tard presenta Si l'encerto, la publico. Quatre minutets passen d'un quart de 12, tornem al present i és el moment de Si l'encerto, la publico, el concurs de periodisme de l'Anem Tard. Ui, tens moltes ganes, Elitos? Sí. Ja estem a Ara que novembre. ha canviat de parella, no? Ai, ara sí, ara vols guanyar, eh? Recordem que el primer mes van JJ, Jota, Joan i Jordi Guanyadors. van guanyar bastant, crec que per un 6-2. Sí. Van fer un piqué. Contundent, Al sí, Massana sí. Maiol. Ja estem a novembre, de fet a mitjans de novembre, però és el primer que fem aquest mes, el programa, però farem un parell o tres de rondes amb els nous equips, els que ens doni temps. Com a director suprem i dictatorial he decidit que siguin, atenció, d'una banda, el tècnic creatiu Jordi Sala i el Manolo Lama català Àlex Massana. Vamos. Va. T'ha agradat, aquesta comparació? Quina rabieta, Sí. per favor. I de l'altra banda, el trencanous de Can Magí, Carles Maiol, i el hipster d'abans que existissin els hipsters, Joan Bustamante. Ei! Vinga, va, fundim. És que anar amb el Jordi... Està molt guapo anar amb el Jordi, eh? Està majíssim aquest equip. Jo era molt més feliç amb el Jordi. Jo sóc molt feliç de tenir-te al meu equip. Tenia moltes ganes. Estarem 15 dies, Si us odieu al No ens màxim. odiem, tio. som molt diferents però ens estimem. Ens complementem. Exacte. Els pols oposats, clar. No ens diem Pol, eh? Ell es diu Joan i jo Carles. Veus? És que no puc anar amb una persona així. Bé, serà 2 setmanes o així, tranquil. Recordem que després de cada equip posa control aplaudiments, Jordi? Per si no ho Això teniu. ho faig jo. Sí, d'acord. Ah, vale. No, ho preguntava. En fi, com dèiem, primera jornada de novembre, nous equips, i el nom dels equips no l'alimento jo. Aquesta vegada sou Massala, Massala Amecum. de Jordi Sala i Àlex Massana. Massala és una espècie, o Massala. una salsa o alguna cosa així. Pot ser. Contra Bustaiol. Bustaiol, mola. Bustaiol és un medicament per Exacte. l'hemorràgia. Exacte. Qui vol començar? Jo. Vinga, va. Jo estic molt orgullós de la meva notícia. Comença Bustaiol, Diu, Arrencant una notícia, va, endavant. despedido un trabajador por entrar antes de su hora. Llegaba al supermercado en el que ejercía de gerente antes de tiempo para prepararlo y no fichaba. Voleu més notícia? O sigui, el tio entra abans d'hora però no fitxa. Exacte. Recordem que aquesta secció va de descobrir si és mentida o no, la notícia. Tens més notícia? Si se l'ha inventat el... En su carta de despido, la empresa Lidl això no señala que realizaba pedidos, cambiaba precios o reponía palés enteros de artículos incumpliendo leyes muy graves laborales. Això és veritat. Això és veritat. El van fer fora, Estem d'acord, eh? segons la notícia, Sí. perquè entrava 50 minuts abans a la feina. I todo minuto se paga. És que Sí, igual això- era un líder alemany. És que t'han trincat. O sigui, si et diuen, què més tens? Dius, no, això és el que hi ha. Jo Perquè es nota molt. L'he Sí. pillat pel contingut, no per les formes. Bueno, jo he tingut el Jordi com a company i sé com va això, saps? Intenta anar a buscar, saps, el problema tècnic. Exacte, ja ho demostrarem. 1-0? Diuen veritat? És veritat, És veritat. Faro de Vigo. Ve Massala! L'han encertat. Vinga, va. Comencen guanyant el Massala, l'equip Massala. El torn pel Busta, ara. A veure si n'encerteu aquesta. En 2035 toda la Tierra será como Murcia. Expertos ambientalistas aseguran que si no se detiene el cambio climático, el planeta será un desastre. No demanis més, no Quina demanis més. merda. És que hi ha estudis molt de merda, eh? En plan, la Universitat de Colòmbia dice que las uñas de gato se pueden comer, tio. Ja, però que serà com a Múrcia. Però escolta una cosa, Jordi, no et dona la sensació que Múrcia és el que sempre... Múrcia i Lleida és el que pilla més quan parla el Busta? Sí, No estic Hòstia, d'acord. potser sí. Diu, no està d'acord, Hi ha moltes races i... dels que toquen aquí. Exacte, bueno. Jo crec que és veritat. És veritat. No sé, tu què Hòstia, dius? és complicat, deliberat. M'ho Si pots tu- tornar a repetir? Ja anem amb el trapi de tornar-t'ho a repetir. A veure si som... No, Si no tu puc creus- tornar-t'ho a repetir, és un cop. Àlex, si creus que és mentida per lo de Múrcia, és mentida. O sigui, si tu creus que és mentida, anem. I diem mentida. Això és un equip, Com juguen en Sí, el que equip. passa que molts de setmanes junts m'agafaria una tortícolis brutal, És veritat, el Jordi Dos està más darrere. cosas. Más de 15.000 científicos de todo el mundo han lanzado una alerta para salvar la
Jo us ho dic, És fals. Bueno, va, és fals, va. És fals. És fals. Vamos! Buah, passant prenent decisions, sí! Portant-se l'equip a l'esquena! Endavant! cogió el bicho por banda derecha! Prou, no. L'han encertat les dues, Ostres. Estem estant molt a prop, Bé, Jordi, bé. El Jordi li ho ha estat a punt de colar, però l'Àlex ha fet molt periodisme inventat. Segurament deu ser això. Li dona el seu. De fet, soc periodista, clar, és això. Ostres, molt bé, Què, com seguim? Vull dir, Partit a 2-0. partit. 2-0, partit a partit. No hi arriba el fàcil. De moment 2-0. Ara què és? La Enca- setmana que per ve molt- ells? La setmana que ve ells, en principi, Dos sí. notícies. Clar, però és que com que fem... Pot haver-hi empat. En principi volíem fer cada mes perquè n'hi ha 4, 2 i 2. Sí. Però clar... Ara, la setmana que ve nosaltres, Sí, i el següent dimecres Els encara hi ha dos. programa. Els dos. Els dos, clar. És el encara que és vam fer novembre. l'última, no? Si Perfecte. hauré d'estar... Quantes setmanes més hauré d'estar amb el Litus? És la meva pregunta. Dos programes En principi 2 més. O sigui, aquest, 2 més després d'aquesta. Clar, Sí. majíssim. Bueno, ja ho parlarem. Amb tu i jo, aquest perquè 3. No s'ha donat gaire bé, no et mentiré. No, ho heu fet igual de malament els dos. No és veritat, la meva ha dubtat, l'altra estava claríssima. I digues més coses, veniu aquí a l'ordinador... Com Vestuari diu aquí el dividit. Faro de Vigo. Vestuari dividit, Más de 15.000 científicos, diu. 15.000 15.000 científicos, com si n'hi haguessin 4, saps? No n'hi ha més de 4 científicos, tio, que saben I què a és Múrcia Múrcia. menys. I que sàpiguen que és Múrcia, no? Vestuari dividit, com dèiem, però en fi, de moment guanyen Massala per bona relació, sobretot, entre ells. Jordi. Publicarem algun dia els resultats, us ho prometo. Els hem de publicar, no? Per no sé... Jo vaig proposar-ho a la primera reunió de l'estiu. Sí, paguem un sopar. El que tingui més acerts o això. O sigui, si jo guanyo... Ara potser t'animo. Bueno, vale, ja està, ja ho parlarem. Ja ho parlarem fora del programa. Fins aquí el Si l'encerto la publico.